Ja has vist com tens el disc dur del teu dispositiu. Si aquí no hi ha ordre ni concert, per què conserves aquell mem que has rebut 50 vegades, notes de veu caducades o instantànies d'ofertes que mai més no et caldran per res? Que no et faci por ser expeditiu i llança d'una vegada els fòssils virtuals a la paperera. Però compte, no ens passéssim d'expeditius, que després ens acabem penedint de llançar informació important i valuosa que no podem recuperar. Cal ser sistemàtics i rigorosos. No podem liquidar les nostres dades sense miraments, així com així, i hem de gestionar-les amb seguretat, perquè no volem que caiguin en males mans. Sí, de fet, jo cada vegada que estreno un dispositiu nou, un ordenador o un mòbil, intento ser endreçada i buscar una carpeta per posar cada tipus d'arxiu al seu lloc, no? I tinc una part per la feina, una altra part per el lleure, després guardo les fotos de vacances en un altre espai, també tinc fins i tot per portar els comptes de casa una altra carpeta i així vaig fent per mantenir una mica aquest ordre, no? Però no sé com m'ho faig, que acabo una mica amb el sistema ple de coses que no sé mai ja com hi han arribat o què hi fan allà, no? I clar, busco algun moment per endreçar-les i algunes llançar-les a la paperera, però clar, voldria un temps per classificar-les perquè hi ha algunes coses que vull guardar, però mai m'hi acabo posant, no? I total, que ho tinc tot de cap per avall, no? Què us sembla si comencem per donar uns consells per sistematitzar la tasca d'ordenar les nostres dades? Quines mesures creieu que són bàsiques per mantenir el que podríem anomenar un bon feng shui digital? Ostres, m'ha encantat això del feng shui digital. Crec que per començar el que és indispensable és establir un sistema de carpetes i posar-ho tot allà on toca. És a dir, cada coseta en el seu lloc, com les papereres de reciclatge. Cada cosa al seu lloc. Sí, exacte. Per exemple, els documents de text, no? Jo mai guardo, no ho sé, el treball de recerca de la universitat a la mateixa carpeta que la llista de la compra, no? O inclús amb tema multimèdia, amb vídeos o cançons, intento mantenir una biblioteca bastant endreçada, intentant-ho classificar tot per gènere, per artista, per categoria, una mica al meu gust, per poder-ho escoltar quan vull. Les imatges també. Van a la galeria d'imatges. I dins la galeria hi hauria d'haver una carpeta per cada temàtica. És recomanable configurar els programes de missatgeria perquè no descarreguin automàticament els arxius multimèdia i no acabi passant allò que exhaureixen l'espai d'emmagatzematge. Si fem servir el nostre ordinador tant per coses de feina com per temes de lleure, és fonamental separar precisament aquests dos àmbits. Temes de feina, temes de lleure. I per mantenir les nostres dades segures? És a dir, quines són les mesures que hem de posar en pràctica per protegir els nostres arxius valuosos? Dispositius al dia, sobretot. Què vol dir això? Doncs que hem de mantenir sempre actualitzats els nostres aparells perquè els desenvolupadors d'aplicacions, precisament, són aquelles personetes que revisen els errors de seguretat i apedassen les vulnerabilitats perquè no puguin ser explotades per atacants maliciosos. I no ens oblidem, a més, que cal tenir un bon antivirus, també puntualment actualitzat i, atenció, a tots els dispositius. Finalment, és important que tinguem protegits els accessos als nostres dispositius i comptes amb contrasenyes robustes i a part també, si alguns els compartim amb altres membres de la nostra família, és millor tenir comptes separats per poder-ne gaudir cadascú per la seva banda. I a part també penso que és important revisar la seguretat, no? Perquè tenim programes i aplicacions que poden accedir a les nostres dades i val més que primer, abans de fer-los servir, revisem una mica les polítiques de privacitat. Doncs fins aquí el nostre espai sobre gestió de la informació. Recordeu que a Internet Segura podeu trobar més detallades tota mena d'explicacions pràctiques sobre com mantenir la informació protegida. I recordeu que per mantenir les nostres dades segures hem d'endreçar el nostre món digital, encara que a vegades això ens faci una miqueta de mandra. Activeu-vos i protegiu les vostres dades.